Bé, avui amb aquestes pintes, sembla un guiri. Ja vaig de divendres, perquè ha sigut una setmana bastant dura. Un judici dilluns, un judici ahir. Bé, un rotllo. El final de juliol sempre és complicat pels advocats. Però bé, avui m'ho prenc en calma i m'aniré a dinar a la platja amb els socis. A veure si em deixen fer un vídeo i us el penjo. Bé, doncs ja soc aquí a la platgeta, més discut que ahir, ja sabreu on soc. Llavors sí, dilluns vaig tenir un judici una mica complicat a priori, però va anar molt i molt bé. Era un tema d'un vicis ocults d'un vehicle. Jo portava el venedor, que va vendre una furgoneta d'aquestes, una multivan, i el comprador deia doncs, que tenia tota una sèrie de defectes que li havien amagat, uns vicis ocults, però a la pràctica hem demostrat que no hi havia cap vici ocult. El nostre pèrit ho va demostrar superbé, ells van anunciar una pericial però al final no la van aportar i per tant és un tema que hauríem de guanyar perquè al final la discussió només va acabar siguent si un palier que s'havia trencat de la furgoneta 3 mesos després de vendre-la era un vici ocult o no. I el nostre pèrit va demostrar que aquell palier no s'havia trencat per un desgast continuat o per una esquerda que tenia o una cosa així, sinó que es va trencar de cop. A més, resulta que el palier aquest dels collons doncs, no l'havien guardat i per tant no es van poder fer proves. I com que la càrrega de la prova la té la part tractora, amb tota seguretat ho hauríem de guanyar. Llavors ahir dijous vaig tenir un judici d'aquests, un divorci d'aquests provinents d'una violència de gènere d'un client del despatx. I bé, vam arribar a un acord perquè ens van apretar molt la jutge i la fiscal i vam fer l'acord pràcticament el mateix que jo havia fet fa 2 anys i que havien firmat les dues parts, tant l'home com la dona, però després la dona se'n va desdir i hem estat 2 anys litigant per acabar allà mateix, amb el que ha suposat doncs, visites al jutge dels nanos, informes de serveis socials, estar calés amb advocats i procuradors, quan hem acabat pràcticament el mateix conveni que teníem fa 2 anys signat, però no homologat. En fi, a vegades ens hauríem de fer més cas als advocats, que tenim ja fa dies que ens afaitem o que tenim els cabells blancs com jo. En fi, aquesta setmana ha sigut distreta. La setmana que ve faig festa, les vacances, perquè ens anem per ahí, ja us ho explicaré. L'última setmana de juliol, l'agost,